ara, si us sembla, sobretot per respectar els que heu sigut puntuals, començarem perquè al principi sí que farem unes petites instruccions i, per tant, així deixem que la gent que encara està entrant que pugui anar entrant, d'acord? Però ja som unes 20 persones, per tant, comencem. Bé, bona tarda a tothom. Jo soc la Imma, soc responsable de l'àrea de defensa dels drets d'ECOM i us volem donar la benvinguda a aquest debat que organitzem aquesta tarda. Abans de començar, us volem donar unes instruccions necessàries per garantir la qualitat del debat. Segur que ja les coneixeu perquè tots, ara justament ho dèiem, hem convertit en experts tecnològics i segur que tots ja heu utilitzat el Zoom i per tant són cosetes que ja sabreu, però bé, us ho comento per si de cas. Recordeu sobretot, si us plau, posar el vostre nom en la pantalla perquè després pel torn de preguntes serà més fàcil poder-vos identificar. Després també comentàvem, que ja ho esteu fent, de, si us plau, els micros i la pantalla tenir-la apagada perquè és molt millor per la fluïdesa del debat. Sabeu que comptem amb les companyes de CAPS, està subtitulat aquest debat. Per activar els subtítols heu d'anar a la barra de funcions de sota, que suposo que ho tindreu de les vostres pantalles, i posar activar subtítols. Per tant, així també tindreu la subtitulació a la vostra abast. Després, per intervenir en el debat, ja sabeu que consta de dues parts. La primera, que serà més un debat entre les ponents, i després la segona part, que és un debat obert, de participació, on volem que tothom, qui vulgui, pugui participar. Per tant, ho podeu fer de dues maneres. Podeu aixecar la mà, que ja sabeu que també teniu el símbol a sota, aixecant la mà, en la finestreta de baix, de participants, o bé a través del xat, indicant el nom, per tal que la persona de COM que dona suport a l'acte, que en aquest cas és la Isabel Macarulla, que molts de vosaltres ja la coneixeu, aleshores que ella pugui apuntar-vos i donar-vos pas en el moment que sigui el torn obert. Si ho preferiu, podeu fer dues coses, o bé demanar la paraula i aleshores la Isabel us la donarà després, o bé escriure la pregunta en el xat i la Isabel la llegirà. És l'opció que vosaltres vulgueu. Recordeu que en l'apartat de participants està Federació ECOM. Per tant, podeu anar escrivint allà. Després, al final del debat, us passarem un petit qüestionari de valoració que us demanem, sisplau, que pugueu. Si us plau, no sé si els micros, perdoneu, que no sé si hi ha algun que està de lluny. Si podeu, si us plau, apagar els micros, si us plau, gràcies. Després, bé, doncs recordeu-vos això, que per qualsevol pregunta, el que vulgueu, podeu activar el xat i fer la pregunta, d'acord? Que la Isabel estarà recollint-les totes. Bé, doncs després d'aquestes petites instruccions, comencem el debat. Bé, com sabeu, des de COM, durant els mesos de juny i juliol, hem organitzant el cicle Els drets a debat, l'impacte de la Covid en els drets de les persones amb discapacitat física, que té aquests dos objectius. Reflexionar sobre quin serà l'impacte de la pandèmia generada per la Covid en els drets de les persones amb discapacitat física i debatre sobre els reptes i oportunitats que aquesta pandèmia ens suposa com a societat. El cicle comptarà amb una sèrie de debats virtuals, centrats en aquells drets en què considerem que aquest impacte pot tenir una major repercussió. La crisi sanitària generada per la Covid, que ha tingut i està tenint una afectació a tot el món i que ha impactat fortament en el nostre país, ha posat en evidència com davant situacions d'emergència els drets dels col·lectius més vulnerables, com és el cas de les persones amb discapacitat física, es posen en risc. Aquesta crisi sanitària ens ha ensenyat que no es pot disposar d'un únic protocol per atendre les necessitats de les persones usuàries del sistema de salut, ja que aquestes són diverses i les seves necessitats també. Per aquest motiu, el debat d'aquesta tarda estarà dedicat al dret a una salut pública i de qualitat de les persones amb discapacitat físiques en situacions d'emergències sanitàries. És un plaer per a ECOM comptar amb les dues ponents que de seguida us presentaré. Per un costat, a l'Olímpia García. Bona tarda, Olímpia. L'Olímpia és el programa de malalties minoritàries i discapacitat, de processos integrats de salut, àrea assistencial del CatSalut. I l'Elisenda de la Torre, hola Elisenda, és Patient Advocacy i presidenta de la Lliga Reumatològica Catalana, que també és una entitat federada d'ECOM. Com us deia, l'acte sí que volem ser molt puntuals, per tant, acabarem a les 5:30 i està dividida, com us deia, en dues parts. En la primera part
té una durada aproximada de 45 minuts. Les ponents debatran sobre aspectes relacionats amb el dret a la salut i en la segona part, com us deia, obrirem el torn de paraules i podeu escollir o bé fer la pregunta a vosaltres o bé escriure-la al xat. Perdoneu, perquè us he dit abans que busqueu a Federació ECOM i en aquest cas no seria Federació ECOM, seria Isabel, que és la companya, com us deia, Isabel Macarulla, que està al backstage recollint totes les preguntes. Per tant, li podeu fer directament menció amb ella, d'acord? Bé, doncs ja comencem. Hem preparat unes preguntes que anirem adreçant a les ponents. La primera pregunta seria tant per l'Olímpia com per l'Elisenda. Si us sembla, Olímpia, comencem per tu i després ja fem al revés. Bé, la primera pregunta que us volem llançar seria, en primer lloc, quina lectura feu d'aquests mesos de confinament en relació a com s'ha garantit el dret a una salut pública i de qualitat a les persones amb discapacitat? Hola, bona tarda. Primer de tot, gràcies per la invitació. Bé, la situació del Covid ens va agafar a tots en una situació en la qual es van tindre que prendre mesures d'urgència, però és veritat que hauríem de... La situació ens va fer el tancar una miqueta el... Ai, perdó, que em poso així. A veure, escolta, i si comença l'Elisenda i jo després... Perfecte, cap problema, cap problema. Cap problema, Olímpia. No sé, i aquestes són les coses del directe, m'heu escoltat abans perquè no sé si tenia el micro silenciat. Sí? No, crec que sí que m'heu escoltat, veritat? Vale, potser sí, no, perdoneu, perquè pensava que tenia el micro silenciat, però crec que no. Bé, doncs, Elisenda, comencem per tu, si et sembla. Bé, repeteixo la pregunta. En aquests mesos de confinament, quina lectura fas en aquests mesos de confinament en relació a com s'ha garantit el dret a una salut pública i de qualitat a les persones amb discapacitat? Primerament, igual que l'Olímpia, moltes gràcies per convidar-me. Amb l'Olímpia no ens coneixíem, ens havíem sentit parlar d'una de l'altra, suposo. I nosaltres estem molt aquí avui amb tots vosaltres. Durant el confinament, nosaltres, bàsicament, a la Lliga Reumatològica Catalana, ens vam trobar tan sobrecarregats de feina de cop i l'esforç va ser tan gran que vam tenir que fer per poder atendre a tothom que ens demanava ajuda que no ens vam poder ocupar de la discapacitat de cada persona. Ens vam haver d'ocupar de la salut de la persona en la seva totalitat, tant a nivell psicològic com perquè rebés la medicació, com perquè pogués visitar-se al metge o estar en contacte amb el seu metge, perquè ens vam trobar totalment desbordats, suposo que com tot el sistema sanitari. A més, els protocols cada dia canviaven, era tot un desori, despistaven molt perquè per col·lectius com el de malalties reumàtiques i sistèmiques no hi havia protocols clars. Al principi també amb les medicacions va haver molt problema perquè moltes medicacions que ens estaven administrant a nosaltres resulta que també servien per Covid, va haver desabastiment de medicaments, canvis de tractament perquè necessitaven aquests tractaments per donar-los a la gent ingressada per Covid. Llavors a nosaltres ens feien canvis de tractament, una mica desori, una mica desastre i ens vam haver d'organitzar nosaltres mateixos. La veritat és que ens vam trobar molt sols en el camí, ho sento, però ho haig de dir, de la part sanitària ens vam trobar molt sols i vam anar fent tirant de gent que coneixíem, de gent amb la que treballem normalment, com gent del vostre departament. O sigui que sí que ens van agafar el telèfon i ens van donar un cop de mà, perquè si no encara hauria sigut pitjor la història. Encara hauria sigut pitjor. No sé si donem... Olímpia? Hola. Jo, és el que diu l'Elisenda, va ser una situació que va desbordar tot el sistema, que per això vam tindre tots els problemes que vam tindre. Nosaltres a nivell d'aquí, d'atenció amb el 061, amb organitzar-ho, la falta de material, etc.
Jo crec que és una situació que cada cop hi havia informacions noves de contagi, informacions noves de tractament i el fet que, clar, es van vulnerar moltes coses de les persones en situació vulnerabilitzada sense més, sinó que es va agafar el problema més gran en aquella situació, no? I sí, vull dir que subscric totalment el que diu l'Elisenda, sí que hem treballat entre tots per poder anar, però era com cada dia era una escala més per poder ajudar aquesta persona amb l'altra, no? Era una mica, sí, perdona, era la sensació d'apagar focs. Sí, això volia dir, no? O sigui, la situació era, la primera grossa era les urgències, la gent que no podia sortir al carrer, de fer un accés, i després et anaves trobant, ostres, les persones amb discapacitat intel·lectual necessitem, el que estiguin clausurades no és adient o necessitem fer alguna cosa. Llavors es feia alguna cosa. Clar, anàvem... Era una situació, jo crec que va primar la urgència i va saturar el sistema totalment. O sigui, el nivell d'accés va saturar i llavors tot va caure, no? És la sensació que em dona. Sí, totalment. Sí, una de les coses que també nosaltres vam detectar, d'alguna forma, ja no només sinó en general, que realment els protocols es feien com per a un perfil específic. Per tant, en el moment que es va decretar l'alarma, l'estat d'alarma, que és cert que va ser una situació molt poc previsible en aquest sentit, però vam tenir aquesta sensació que realment hi havia uns protocols, però per la majoria, per un perfil específic. I què passava, evidentment, com dèiem, de persones que tenien una malaltia associada, que lògicament hi havia aquestes pors i n'hi havia també molts dubtes de què fer en el dia a dia, i és un tema que a nosaltres ens va arribar molt com a federació, com a ECOM. Per tant, estic d'acord amb el que vosaltres comenteu que d'alguna forma es va desbordar, però també va evidenciar potser coses que no funcionaven, que per això ara anava relacionada la segona pregunta que us volíem llançar, és bé, hem parlat del que ha passat, quina lectura hem fet o que encara estem fent, perquè realment estem encara dintre d'aquesta crisi sanitària que estem vivint, però el que us volíem llançar ara és, si tornéssim a viure una emergència sanitària, què hem de garantir per tal que totes les persones puguem accedir en igualtat d'oportunitats a una salut pública de qualitat. És a dir, del que també comentàveu abans, què hem après que no pot tornar a repetir? Jo crec que... Comença, Elisenda, si vols. Sí? Sí, cap problema. Jo crec que una de les coses que hem après és la necessitat de tenir recursos humans, materials i econòmics per poder sortir d'aquests impassos. No pot ser anar apagant focs. Podem ja pensar protocols per quan es donin situacions d'aquest tipus, com hem de dirigir-nos a la població o com s'ha de cuidar per col·lectius, com s'ha de cuidar cadascú. No sé, tenir-ho clar, ara a toro pasado, que es diu, clar, és molt fàcil parlar també, però jo crec que no ens podem trobar saturats com fins ara. Els telèfons, que ningú t'agafava el telèfon perquè, clar, estava tothom atenent a qui més ho necessitava. També s'entén això, però clar, algú t'ha de donar una resposta. Algú t'ha de poder dir si et pots posar la medicació o no, o si el que sigui, si pots sortir al carrer perquè tens una urgència o no. Clar, és que és molt complicat, és molt complicat. Sí, jo crec que venim d'una situació totalment nova, vull dir, la globalització a nivell mundial ens ha donat una mostra del que pot passar. O sigui, havíem tingut petites crisis amb la grip A, però van ser crisis més farmacològiques que d'atenció sanitària. Aquí ja ens vam trobar en una situació en la qual urgències ja estaven saturades, no havia material, etc. Què hem après de tot això? Jo crec que hem après a base de com sangre,
cops, de que una vegada passa això s'ha d'estructurar per... És a dir, la salut, o sigui, nosaltres dintre de l'administració treballem amb... Vull dir, és un històric que és diagnòstic, tractament i curació o no curació, no? Vull dir, la nostra forma de pensament és científic, demostratiu i tal. Bueno, hem d'anar encaminats cap a una visió més holística, no? Que això ja s'està intentant fer, vull dir, ja fa des del 2019 que estem treballant amb grups de Codiscat que es va formar per poder fer una avaluació, no? A part de tot això que ha passat del Covid, a part ja era una necessitat dintre de la salut, no? I això ja es va impulsar amb aquest grup en el qual ens ajuntàvem tots els departaments de la Generalitat per veure quines mancances teníem i quina part de millora podíem fer cap a la salut amb les persones amb discapacitat. I tot això va ser un treball de tot un any que ens ha portat al Pacte Nacional de la Discapacitat, que per mala sort, justament, al març començaven ja els grups de treball per poder anar posant quines accions de millora, que no quedés en un model només, no? I la cosa es va parar. Però jo crec que aquestes petites coses que es van quedar parades dintre del Covid ens ajuda a accelerar el fet de buscar aquelles mancances o aquelles coses que manquen per poder donar una visió més holística cap a la discapacitat, ens dona més prioritat per poder-les dur a terme. No sé si estaràs d'acord, Elisenda, no? Sí, jo crec que el Covid, per un costat, les pèrdues han estat en vides, han estat grans, no? I això ho lamentarem sempre, però per un altre costat és una oportunitat per començar a treballar d'una altra manera. Fins i tot a nivell associatiu, nosaltres, tot el plantejament que tenim i els eixos que tenim pensats d'abordar s'abordaran d'una altra forma, d'una forma molt menys presencial, més encaminada a obertura, a internet, que és una altra forma de treball. Jo crec que per aquest costat ens ha donat peu a coses que les anàvem relegant també, oi que sí? Que anàvem o per pors, o per reticències, o per... Bueno, no sé ben bé per què, perquè potser per acomodament, no? Perquè fer el que fas sempre ja et va bé. I el Covid ens ha donat peu a fer el salt, i a pensar en coses noves, pensar inclús d'una altra manera. I jo crec que ens ajuda tot això. Sí, o sigui, basat també en la telemedicina, això ens ha ajudat a fer el pas, que potser era que necessitàvem una evidència per poder-la demostrar, la qual podíem donar una assistència de qualitat. Això ens ha fet passar a 4 passes endavant i l'oportunitat que ens dona és donar millor qualitat de vida, sobretot per les persones amb discapacitat física. El fet que si tu pots donar una qualitat assistencial la mateixa, tant presencial com virtual, vull dir, salvant les coses que s'han de fer presencials, evidentment. Això ens ajuda a que s'hagin hagut de desenvolupar eines per poder-les assumir dintre del Covid i que venen per quedar-se. Sí, jo crec que sí. L'altre dia inclús, no me'n recordo amb qui ho parlava, que a l'anar a buscar la medicació a l'hospital i coses d'aquestes, que dius, cal? Quan hem provat durant 3 o 4 mesos que me l'envien, que, ostres, hi ha gent que ve de Tarragona fins a Barcelona, hi ha gent que cal fer aquests desplaçaments i fer perdre tot un dematí amb una persona. Home, si ja la visites, li fas l'analítica, no sé què, vale, però clar, és que la gestió del temps és molt millor fent servir totes aquestes eines. No, i a més també, per exemple, amb les visites rutinàries que pots tindre amb el teu metge de capçalera per la medicació, d'actualitzar-la i tal, ja no cal, o sigui, dona peu a que tot això es pugui fer de manera virtual. Que després l'altre és el tipus de població que abarca, que tampoc hem d'oblidar l'altra part de població que es quedi desatesa només ara perquè... Exacte, perquè fem tot per internet, no? Això. Perquè, o sigui, jo crec que ens manca una miqueta ens falta una miqueta de temps. O sigui, dintre de 10 anys, potser tot això ja pot estar consolidat del tot.
però hem de també tenir en compte les persones grans que no tenen una accessibilitat telemàtica de poder... Però, bueno, baixaríem molt la població. Sí, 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 sí. Doncs és realment aquest equilibri, no? Per dir-ho així, doncs, entre el que és el presencial, que evidentment tots també necessitem o requerim, no? I la part virtual, que és el que justament abans comentàvem, no? Que realment també aquesta pandèmia ens ha fet ser una miqueta més experts a tots en temes, no? A nivell, per exemple, de mitjans tecnològics, no? De plataformes i de més, no? Que potser a principis d'anys no ho haguéssim ni pensat. Però a mi ara, abans de tornar a l'altra pregunta, pensava també de comentar-vos que el que us deia, no? Nosaltres a les 2 setmanes més o menys de l'estat d'alarma vam fer un qüestionari que van passar molta gent, que ens van respondre i ens van passar informació superinteressant en diferents àmbits, és a dir, com estaven, quines necessitats veien que estaven tenint en l'estat d'alarma persones amb discapacitats físiques, quines necessitats detectaven. Per tant, nosaltres insistíem molt en que en aquest estat d'alarma els drets no estan suspesos, sinó que el que està suspès és la llibertat, algunes llibertats, però no els drets. No? Però és veritat que vam veure que havia tingut un impacte molt directe, sobretot a nivell d'usuaris com a salut. I una de les coses que ara pensava quan us estava escoltant és que la gent, i va ser molta gent que ens va dir que van trobar a faltar que, per exemple, els seus, o sigui, gent que ja tenia molta relació amb el CAP, que van sovint perquè tenen altres malalties associades a nivell de respiratòries, reumatològiques, diferents tipologies, van dir que van trobar a faltar que potser el seu metge no les truqués, d'alguna forma fes un seguiment perquè eren persones que estaven potser a més risc. O sigui, una de les coses que ha ensenyat, i per poc que encara sabem poc, una mica, cada vegada més, però no sabem molt encara del virus, és que sí que és veritat que sembla que persones que ja tenien una malaltia afegida és més greu l'impacte. Per tant, hi havia gent que deia, ostres, sí, realment jo estic en aquest cas que sóc una persona més vulnerable, he trobat a faltar que el meu metge de capçalera amb el que tinc una atenció molt directa no em truqui, no m'expliqui, perquè n'hi havia molts dubtes. No sé si a l'Hisenda això també suposo que a l'entitat ho heu viscut. Aleshores, també és el que per això em feia pensar, aquest equilibri entre aquest contacte que necessitem, sigui de la manera que sigui, realment n'hi ha molta gent que ha trobat a faltar això, que el metge li truqués, que es posés en contacte, que li expliqués. No sé què penseu d'això. Elisenda, si us heu trobat, per exemple, en la vostra entitat? Sí, nosaltres, d'un dia per l'altre ens vam trobar que vam comprar un mòbil i vam haver de marxar a treballar des de casa, no? I va començar a pensar, el mòbil no correrà gaire el telèfon, i per què vam pensar això? No va parar, no? Vam haver de posar un horari, vam haver de posar... I sí, tenia moltes trucades de gent, la sensació era de desempar, de por, de que trucaven al CAP o trucaven a l'hospital i ningú els agafava el telèfon. Llavors, clar, a l'explicar-los, mireu, que és que els han traslladat tots a fer aquesta feina, perquè la gent els necessita, però clar, de lo meu que hi ha, no? Llavors, intentàvem nosaltres solucionar-los també, molt treball psicològic que hem hagut de fer per telèfon, per internet, inclús qui ens segueixi ho sabrà, que inclús vídeos amb el nostre metge assessor, per desangoixar sobretot a tota aquesta població. I a més, tornar trucades nosaltres, hem intentat fer la contenció que hem pogut. Però clar, és que no hi havia recursos, perquè es quedés cadascú al seu lloc. Havien d'anar a atendre la gent que estava amb coronavirus ingressades, que van tancar, com aquell qui diu, van tancar xiringuitos cap a l'hospital i cap a la gent ingressada, perquè és que si no, no hi havia suficient personal per atendre amb aquestes persones ingressades. És que ha sigut molt gros. Potser és que no tenim consciència, però la cosa ha estat molt seriosa, molt seriosa. Hi ha un micro obert, que és que no em deixa sentir bé. Sí,
Espera, vaig intentar silenciar-ho jo. Vale, ja està. Vale, merci. Ara. Sentiu millor. Vale. Sí, és una situació, és aquesta, vull dir, vam haver de tots arremangar-nos per poder... I és veritat, o sigui, el 061 va ampliar per poder tocar les trucades, però sí que és veritat que del 13 de març fins a abril o així va ser el... Caos. Sí, va ser horrorós. I després, ja a poc, amb el 061 ja es va unir amb l'atenció primària i llavors el seguiment cap a les persones va ser molt més estret, no? Ja es va estipulant com maneres de comunicació i de poder, doncs aquesta persona, si té aquesta sintomatologia, la truca. O sigui, és que hem estat tractant Covid. Sí, és que és així. Clar, sobretot, potser l'atenció ha sigut més això a casos concrets en els que n'hi havia potser alguna sospita de persones afectades de Covid, més que potser aquesta part de contenció que deia l'Elisenda, de potser no tinc els símptomes, però què passa si tinc una discapacitat però tinc associades altres malalties. Per tant, entenc que... Sí, això ja fins... Sí, i un altre gran problema, perdoneu, ha estat també la desinformació que hi ha hagut a través dels mitjans de comunicació. Que donaven uns titulars que tornaven a col·lapsar la centraleta, saps? És que, perquè nosaltres, clar, amb tot el tema de les medicacions i tot, era allò de, bueno, avui què toca? Ahir l'ibuprofè, avui el no sé què, demà a veure qui tocarà. T'aixecaves pel matí i deies, bueno, a veure avui quin foc haig de pagar. Aquesta és l'altra. Sí, amb això des de l'administració es va intentar moltíssim de fer comunicació, es van obrir el Telegram, o sigui, jo recordo també amb l'ibuprofè, amb antihipertensius, amb tot el que sortia a notícia, això, i on s'esgotava. Per exemple, des d'aquí l'administració es va intentar fer com notes informatives de no us preocupeu per l'ibuprofè, no us preocupeu. Però, clar, les coses s'esgotaven, paracetamol, ibuprofè, no tot s'esgotava. Sí. A més, tothom sabia més que no pas la sanitat, Això és una altra norma. Quan surten notícies d'aquestes, el periòdico sabe más que la Lliga o que el Departamento de Salud. Dius, vale, molt bé. Bueno, no m'ho puc creure. Clar, el tema de la informació també és un tema que ha sortit en aquesta enquesta que us comentàvem com a necessitat. Sí que és veritat que el que dèiem, al principi la informació, com també apuntava l'Olímpia, era informació cada dia, i que a part molt canviant, o sigui, el que passava pel matí ja no tenia res a veure el que estava passant de tarda, medicaments i demés que anaven sortint que potser podien ser positius i demés. Per tant, una de les coses també la gent que comentava, a part d'aquesta precisió que dèieu, és el fet de la possibilitat de tenir aquesta informació de fàcil lectura, és a dir, de fàcil comprensió. Nosaltres és un tema que, evidentment, a la federació, i sabem que moltes altres entitats, altres moviments, també ho tenen molt en compte, i és tota la informació que pugui estar en lectura fàcil, amb una comprensió senzilla i demés. Per tant, és un dels temes que també ens van dir molt, que sí que després es va començar allà a sortir fulletons, flyers amb lectura fàcil, però el que dèiem abans, en un primer moment la informació no era en lectura fàcil. Per tant, també és un tema que hauríem d'aprendre i posar-ho com a temes que sí hem de tenir en compte, ja no, i ojalà no passi un nou rebrot, però ja per qualsevol altra emergència que dèiem. És un tema que molta gent estava preocupada en aquest sentit per aquesta falta de com la informació arribava. Sí, a més a nosaltres ens ha costat molt també tota la part de la gent que es anava a punxar a l'hospital de dia que s'hagués de posar a punxar-se ella mateixa a casa seva sense anar a primària. Com expliques per telèfon com es posa aquella injecció? No sé com ens ho vam fer, però bueno, moltes persones ho vam aconseguir. Però clar, perquè trucaves o intentaves fer un vídeo o el que fos, algú que s'ho prenia, però clar, és que farmaindústria, és que no sé quién, és que no se puede publicar, és que anem a veure, és que hem d'ajudar amb aquestes persones.
al final era en plan de buscant per internet, mira, hi ha un vídeo de com es punxa aquesta medicació, amb aquesta persona, mira, veus, t'enviem aquest vídeo, que vegis com se fa. És que alguna eina ens han de donar també per poder treballar aquestes coses, no? Fins aquí ha arribat el liu que hem tingut durant tots aquests dies. Sí, nosaltres és veritat que és una àrea de millora a nivell de comunicació que vam detectar amb el Codiscat i que es va posar com a puntal. O sigui, amb les persones amb discapacitat, el puntal és l'autonomia i hem de fomentar-la. O sigui, no hi ha més. I el foment d'aquesta autonomia s'ha de fer amb comunicació, sensibilització i adaptació. Saps? O sigui, i això s'està treballant, no? Per poder tindre-ho sistematitzat. És a dir, tu dones la informació en català, en castellà, amb lectura fàcil, en braille, etc., amb llengua dels signes, etc. Sí, que això ja és fora del Covid, eh? Vull dir, en situació del Covid es va fer vull dir, és que va ser el boom, però que sí que és veritat que és una cosa que ja nosaltres ja tenim treballant perquè és una cosa que s'ha de millorar, no? Jo crec que és això el que dèiem, no? O sigui, realment, tots aquests inputs, no? Com per exemple el tema del que dèiem, no? L'acompanyament de part de l'atenció primària, no? Vull dir, el fet també que la informació sigui comprensible per tothom, lectura fàcil, són temes que, el que dèiem, ja no només en clau Covid, sinó per qualsevol, o sigui, instaurar-ho allà com a un protocol dintre de la pròpia administració. Després, la segona pregunta, ja heu respost algunes cosetes, més que res la llenço per si voleu afegir alguna cosa més. Nosaltres, lògicament, volíem fer-vos una pregunta en relació al paper de les entitats. Per tant, quin rol penseu que han tingut les entitats per transmetre, gestionar la informació sobre la pandèmia a la seva base social? També l'Elisenda ens deia com us heu reinventat, també d'un dia per l'altre, literalment. Hem comentat cosetes, però si voleu aprofundir una mica més sobre el paper de les entitats. Jo el que haig de dir que les coses que vam fer per discapacitat, les associacions o les entitats el que et diuen és les necessitats de peu d'aquell moment. Vull dir, sense elles no podem extrapolar, perquè el que toca i el que veu és el que ells ens poden dir per aquí o per allà, o el que m'està mancant aquí. Jo he pogut aprofitar-me d'elles o no, però que he pogut comptar amb elles, a res que trucaves, vull dir, et deien sí, i els hem inclòs en, vinga, mira tu, a veure si et sembla bé pel teu col·lectiu, per tal. O sigui que jo crec que és un bon tàndem, no? Les necessitats de la població que les entitats ho saben de primera mà i nosaltres com a administració escoltar-les, totalment. Sí, totalment d'acord. A més, va haver un dels dies que jo vaig tenir una discussió telefònica, no sé amb qui era del departament, però li vaig dir, mira, deixem d'agafar el telèfon i llavors has de respondre tu a tota la gent que estic responent jo, a veure com ho fas. No? Perquè hi havia, no me'n recordo què era, però me'n recordo d'això, no? Al final jo ja no podia més, era allò de dona'm una solució, no? O aquí truco. Però també una de les coses que ens hem trobat és la bona resposta a l'altre costat del telèfon de l'administració quan els hem trucat, però per la propera sí que es demanaria que truquessin primer ells per dir-nos els protocols. O sigui, no ve de, ara surt no sé què, espera, truco aquí, truco allà, truco al col·legi de farmàcia, mobilitzes a tothom i per la sensibilitat de les persones que estan a l'altre costat del telèfon es resolen les coses. Però això no hauria de ser d'aquesta manera. Em sembla que m'he sortit de la pregunta, oi? No, està bé, és la relació entre els dos. Jo m'ho apunto i ja ho diré. Sí, perquè és clar, detectem la necessitat i necessitem una solució, clar, per segons quines coses necessitem la solució ja. Hi ha coses que no poden esperar-se en salut, no? I hi ha coses que sí, però, bueno. Bé, no sé si voleu afegir alguna cosa més a nivell del paper de les entitats. Bé, ja n'hi ha moltes coses, l'Elisenda també
comentava abans, com vosaltres heu fet també aquesta part virtual, de temes d'aplicació, assessoraments... Sí, anàvem recollint les preguntes i vam generar una pàgina web per poder anar penjant allà tot el que ens anava arribant, tots els canvis de protocols que hi havia, i llavors anàvem modificant la web, una web molt d'estar per casa, és la nostra, ostres, ja m'han trucat 5 persones preguntant per no sé què, ostres, doncs posem la pregunta ja al web i així anem encaminant a la gent cap a la web, no? I així per una mica descentralitzar el telèfon i no tenir-lo ocupat tota l'estona, no? I poder-lo desocupar i que entrin preguntes noves. Una miqueta per gestionar tot això. És que ha sigut complicat. I clar, i tot un dia per l'altre. Un dia per l'altre, o sigui. I el que sí que és important, el que dèiem, que potser en aquest cas de trobar a faltar i tot això, ja han sortit diversos com suggeriments i aportacions que nosaltres també, lògicament, com a federació, també farem arribar al departament, que ja tenim relació continuada amb ells, però realment és això, d'avançar-se d'alguna forma aquests protocols, per molt que sabem que és una situació excepcional, que realment hem hagut tots, d'una manera o una altra, segons en l'àmbit on estiguem, hem hagut d'improvisar el dia a dia, però és veritat que s'ha de tenir en compte, d'alguna forma, que nosaltres com a entitats hem fet un paper a nivell superimportant també en primera línia i les entitats de base han fet una feina extraordinària, entitats que tenen centres de dia que igualment no han pogut obrir però han fet activitats també online i s'han reinventat totalment, però és això, sempre, també ho deia abans l'Olímpia, evidentment ha de ser un tàndem, amb l'ajuda d'aquesta primera línia, però amb l'ajuda directament del departament que digui quins protocols, quina informació, per tant, una vegada més, lògicament posem i evidenciem la importància d'anar de la mà, evidentment, a nivell d'administració, tercer sector, per tant, en aquest sentit. Perfecte. Jo ara sí que llanço una pregunta a l'Olímpia, que seria: de quines eines hauria de disposar el Departament de Salut o CatSalut per millorar l'acompanyament als pacients amb discapacitat física en cas que ens torni a passar una emergència sanitària? Què hauria de fer? Demanem als Reis, a veure, què hauria de fer? Bueno, les eines són formatives tant per part de la part sanitària com la d'apoderament a les persones amb discapacitat. Sí que és veritat que ja portem temps amb el Pacte Nacional on una de les coses que es van dir era la falta de sensibilització o formació de part de professionals per donar una atenció a les persones amb discapacitat. I es va tindre és a dir, fer una formació amb els ajustaments raonables cap a les persones amb discapacitat, aspectes socials també hem de tenir en compte, l'accessibilitat, la promoció de l'autonomia. Vull dir, és que són coses que hem de ficar una mica més a l'ull, que ja el tenim ficat. Vull dir, és una cosa que l'hem de treballar, però això és l'administració i és una feina constant, perquè és molta envergadura per poder... I també les necessitats i demandes de les persones. Hi ha un altre amic obret, me'n sembla. Sí? A veure si trobo... Sí, perquè si portes els cascos... Sí. Vaig a mirar perquè... No sé si us plau... Ja està. Sí? Ja està? Vale, si podeu... Sí. I també de buscar una mica les necessitats demandes, que des del propi proveïdor, des del propi tal, pot haver-hi, i des de l'administració fomentar-ho. Jo crec que és l'ensenyança que... És com parlat de la telemedicina i tot això. Aquesta situació ens ha fet que haguem d'avançar molt més ràpid per poder-ho dur a terme. Jo crec que l'eina és això, la formació i sensibilització per poder dur a terme les accions que fem que siguin inclusives per tots. Sí, jo crec que nosaltres ja treballàvem, però ara ho estem treballant més també, la corresponsabilitat de la persona amb la seva pròpia malaltia. Perquè, clar, et treu pors, gestiones molt millor el dia a dia i si et quedes sol, saps què fer.
Aquestes coses de trucades que moltes vegades tens de punxar-se o no punxar-se, perquè amb autoimmune és posar-se la medicació. Si tens una infecció, segurament hauràs de sortir corrents a urgències. Tot això, si ja ho saps i ja coneixes el teu cos i ets responsable amb tot el que fas, aleshores és molt més senzill gestionar aquestes... que et quedes sense metge durant uns dies perquè no sé què, o és molt més senzill. Ja ho hem començat a treballar. O sigui, passar de ser pacient a ser actiu, no? Actiu. Sí, i que al final aprens de tot, d'una emergència sí aprens i es desenvolupen eines per poder-se comunicar. O sigui, que jo crec que si hi hagués un altre rebrot, les coses aniran molt més ordenades. O sigui, està tot protocolitzat, diria més. Ja s'està pensant en si hi ha un rebrot, com actuar, no? Llavors està tot... Perfecte. I ara, abans de donar pas, que veig que hi ha alguna mà aixecada, que perfecte, que la idea és que després vosaltres podeu participar. Elisenda, també una directa per tu. Què li demanaries, seguim parlant de la Carta dels Reis, què li demanaries al Departament de Salut per impulsar la garantia del dret a una salut universal, pública i de qualitat a tothom? Recursos. El primer, recursos. Que no ens tornem a trobar que falta personal, que falta material, que falta de tot. És que falta de tot. Després, què més? Després, tota l'ajuda i protocols possibles quan hi ha moments de crisi i ens vinguin donats. Que només els haguem d'aprendre i poder informar la població que ens segueix. Després, tot el tema d'equipaments, dotacions, tot que ja sigui accessible i que sigui per tothom. Recursos fins i tot per la gent que no domina, ja posats a fer la Carta als Reis, que no domina les tecnologies, doncs potser també els hem d'ensenyar que hi ha determinades tecnologies com la carpeta de la meva salut pel seu metge de capçalera o el WhatsApp, o el que sigui, o pitjar un link al telèfon que puguin parlar directament amb el metge o amb la infermera o amb qui sigui. Tot aquest aprenentatge també ja posats a demanar. Si ho fan ells no ho hem de fer nosaltres, ens podem dedicar a altres coses també. Sé que l'Olímpia està agafant nota. Sí, tota la planificació, clar, és que... Perfecte. Doncs, de veritat agrair-vos perquè realment hem sigut superpuntuals, que la idea era que més o menys a menys quart poguéssim acabar aquesta primera part. Jo abans de començar a donar, que ara la Isabel ens dirà les paraules que n'hi ha i de més, sí que si voleu afegir alguna cosa més, algun tema que digueu, mira, doncs m'agradaria puntualitzar o que evidentment que sigui el vostre espai. Bueno, que s'ha treballat a manga per ombro tot, o sigui, s'ha treballat fort i ha sigut una situació que jo crec que no ens havíem trobat mai. Sí. I els professionals han fet una gran feina i el tercer sector també heu fet una gran feina molt gran i hem après, hem apagat el foc i jo crec que això ens ha ensenyat moltíssim. Sí, i donant les gràcies a tots els que ens han cuidat. Sí. Perquè aquesta és l'altra, ens ha cuidat molta gent. Per almenys jo, que dintre del pataleo aquest de necessito protocols, necessito no sé què, algú em cuidava a mi, no? Sí. I, donar les gràcies també a aquesta gent. Jo crec que, i amb l'Olímpia justament avui parlàvem una mica d'això, crec que hem de ser durs amb el sistema, en el sentit de dir, evidentment, el sistema, però no només el de salut, sinó potser el d'educació, el d'altres sistemes, han evidenciat que n'hi ha fallos i que els deures no es poden fer d'un dia per l'altre i realment és feina que lògicament havien de fer ja abans, però realment els professionals, el tracte humà, el valor que han tingut els professionals en aquest sentit sanitari, crec que és superimportant posar-lo a l'abast, com també ho han tingut els professionals de l'àmbit social. Per tant, jo crec que és això, i hem de ser crítics i hem de ser durs amb el sistema, però és veritat que hem de reconèixer aquest paper humà des d'un sector o un altre
que està fent, no? I per tant crec que també és important posar-lo en valor. No, i jo crec que amb el pacte nacional també posa sobre la taula el poder fer aquestes millores, no? I jo crec que això, i a més que ens uneix a tots els departaments de la Generalitat. I crec que serà una molt bona feina el pacte nacional. Perfecte, doncs si us sembla, bé, doncs... Si voleu, bona tarda a tots i a totes. Sí. Tinc unes quantes aportacions que ha anat fent la Maria que les comparteixo i després alguna m'ha aixecada, d'acord? Llavors llegeixo les aportacions que ha fet en el xat la Maria, que deia: la situación era de desbordamiento total y las urgencias no permiten atender las necesidades habituales. De esta experiencia hemos de aprender a ser más humildes, a pensar que no somos invencibles y, como dice Olimpia, la enseñanza sería de verdad poner al paciente en el centro de atención. Un paciente informado y nada paciente de paciencia, sino que es una persona activa y exige respuestas. Y esta respuesta está coordinada con todos los actores implicados en esa atención. No perdamos esta oportunidad para reorganizar la atención sanitaria. Aquesta era una altra era: no funcionan los servicios para la ciudadanía en general. El 061 está colapsado, no daba respuesta, en los CAPS era contradictoria, nuestros socios tenían mucho miedo. Una otra es: las entidades hemos realizado un importante trabajo de contención y ayuda que ha facilitado el tiempo de confinamiento y que durante este tiempo no se descompensaran, en este caso, nuestros socios. Una otra es: la enseñanza es la humanización de la medicina y que se vea a los pacientes como personas con sus sentimientos, dudas, preocupaciones, problemas sociales y de salud, y no solo una enfermedad, entre comillas, con patas. Yo creo que no me he dejado nada, sino que la María me añada. Después, ahora, María, no sé si quieres decir alguna cosa más. María, tú pots posar la... Ábrete el micro. Sí, creo que ya lo tengo. Sí. Bueno, ha sido, como todos hemos vivido, una situación muy difícil. Todos estábamos desbordados, pero yo digo que no perdamos la oportunidad de reorganizar la atención sanitaria, sobre todo a nivel hospitalario, y a nivel de atención primaria. Tenemos que humanizarla y ser capaces, no dar las soluciones, porque en aquel momento no había, pero sí respuestas tranquilizadoras. Gràcies, Maria. I després també el Juan José ha aixecat la mà aixecada, o sigui que si vols parlar, Juan José, quan vulguis. Juanjo, pots posar-te el micro. ¿Me oye? Juanjo, molt fluixet, Juanjo. Es que tengo problemas con el ordenador. Vale. ¿Ahora o no? Fluixet, pero intentaremos escucharte. Intentaré gritar. Vale. Sé que la situación ha sido muy difícil, ¿no? Porque yo creo que a nadie venir tan de golpe es muy difícil de poderla llevar a cabo. Yo voy a hablar de los problemas que nos hemos encontrado personas que tenemos una enfermedad, una distrofia muscular. Nosotros necesitamos de una serie de cosas como ha sido la fisioterapia. La fisioterapia. ¿Me oís? Sí, sí. La fisioterapia. Yo hablo a nivel particular. Para mí, la actividad física, el tema de la rehabilitación domiciliaria y el tema del ejercicio físico son los que me ayudan a mí, que cuando hablo de mí hablo de cualquier persona que tiene una enfermedad neuromuscular, a llevar una calidad de vida lo menos degradada posible. En todo este tiempo, todos los centros deportivos han cerrado. No hemos podido ir a hacer piscina. La rehabilitación a domicilio tampoco se ha podido hacer, por lo que todos sabremos. Y una serie de otras cosas
como los ejercicios físicos. Total, que yo creo que en todo este tiempo ha habido un degradamiento de nuestra calidad de vida y de nuestra manera de ir evolucionando. Sé que ha sido a nivel general, ¿no? Pero yo no creo que haya habido ningún estamento que se haya fijado en esta falta que hemos tenido estas personas que necesitamos, que tenemos estas necesidades, ¿no? Entonces yo creo que en caso de que no volviésemos a la situación, que yo estoy segurísimo que no se va a volver, vamos a quitarnos el miedo de encima, porque cuando más miedo haya, las personas que de verdad necesitamos ayuda, no las vamos a ceder. Porque estáis hablando de que se ha hecho mucha comunicación, pero siempre se deja a un lado a las personas que no tienen ordenador, que no tienen internet, que no tienen Instagram, que no tienen Facebook. Y son personas que están ahí en sus casas abandonadas. Y como tampoco pueden ir asistentes personales a sus casas, se han encontrado abandonadas. Y yo creo que este es un tema que en caso de que volviese, que yo creo que no volverá, pero aunque no vuelva, que se piense en estas personas que están abandonadas. Y bueno, lo dejo aquí y si acaso más adelante volvemos a hablar. Perfecto. Gracias, Juanjo. ¿Os parece, no sé, Isabel, hacemos estas, como hay varias peticiones, o si queréis ir respondiendo, Olimpia y Elisenda, las preguntas que nos han llegado y la observación de Juanjo. Yo después también quería haceros dos más que también han llegado. Sí, si quieres empezar, Olimpia. Sí, mira, es verdad que lo de la rehabilitación se tuvo que parar, había que parar el nivel de contagio, hacía falta material para poder hacer una atención al domicilio, pero sí que se intentó que a nada que empezamos a cambiar de fase, intentara reactivar otra vez la rehabilitación porque era... O sea, tanto para toda la población el quedarnos cerrados en casa ha habido un deterioro físico en el sentido de tal, pues más personas con discapacidad física. Entonces se abrió un protocolo de reapertura de estos centros de una forma de lo más rápida posible, que se hizo el 25 de mayo. Y nada, pero sí que es una cosa de que si... que se ha de valorar la parte de domicilio, etcétera. Es una cosa que pues de eso también tenemos que aprender. Sí, nosotros una de las cosas por las que yo me refería a los recursos materiales era precisamente para la equipación a las personas que hacían domicilio, ¿no? Que no se las equipó hasta muy tarde y no empezaron otra vez a trabajar hasta muy tarde. Nosotros la opción que tomamos es, bueno, a la gente que no tenía internet, atención telefónica directamente, llamarles a casa. Y después para todo el tema de rehabilitación en nuestro colectivo, claro, no es lo mismo, pero lo que hicimos fue con nuestra fisio hacer vídeos todos los martes de gimnasia que la gente puede ver, claro, pero tienen que tener internet, puede ver y hacerle preguntas también a la fisio por internet, ¿no? A través de Facebook en abierto, que todo el mundo puede tener acceso. Entonces cada semana cambiaba los ejercicios y cada semana se podía también hacer los ejercicios con ella. Entonces fue la solución que encontramos en ese momento, para que la gente pudiese seguir haciendo los ejercicios de estiramientos y todo este tipo de ejercicios que nos hacen falta para mantener bien las articulaciones. Sí, y a nivel de comunicación se intentó sobre todo hacer documentos que se pusieran a imprimir y poner en las paredes de casi todos los centros que se podían visitar para tener la información. Es lo que más se ha podido, para poder dar toda la información posible, ¿no? Tinc una altra intervenció a través del xat del Josep Maria que diu: però Olímpia, quants afectats han detectat durant el confinament?
Però afectats en... No ho sé. Josep Maria vol especificar-ho? He llegit el que sortirà al xat. O sigui, si Josep Maria vol dir-ho... Sí, jo també ho he llegit, però no sabia... Maria, no. Aquí. Sí, està aquí. Josep Maria, ens pots aclarir a què et referies? Tiene el micro abierto. Sí. Si no, intentamos... José María, si lo puedes poner, por favor, por escrito a Isabel, así ya, bueno, lo dejamos un poquito para luego, ahora cuando José María nos aclare la pregunta, y seguimos porque yo también quería decir dos. Vale. Va, tinc una altra intervenció de xat, vale? La llegeixo. Perfecto. La Clara Vale. de l'IMD, de l'Ajuntament de Barcelona. Diu, al districte de Ciutat Vella valorem també molt necessària la informació a la ciutadania en les diferents llengües en aquells barris on hi ha una gran diversitat d'orígens. Crec que això és molt més important pensar en les persones amb discapacitat residents i en la situació que tenia una bona comprensió de la informació. Sí, no sé si... L'heu escoltat bé? Perquè, Isabel, sembla que no s'acabava de sentir bé. Si no... Olímpia... Sí, jo crec que es va traduir més endavant, o sigui, no just en el Covid, però es van traduir a diferents idiomes la comunicació a la ciutadania. Us ho confirmo en 2 segons, per si la meva companya vol dir alguna cosa més, però... Vale. També m'ha demanat la mà la Clara Àguila. Sí. Hola. Hola. No cal que activi la càmera, no? O sí? Com tu vulguis, Clara, si no, no fa falta, si no, no et preocupis. T'escoltem bé. Vale, no, sí. Hola, Clara. Doncs, no, que jo volia preguntar, o sigui, gràcies per la presentació, però preguntar-vos si penseu que ha sigut desastrosa o no la gestió, perquè, o sigui, és una pregunta que us plantejo, no? Què penseu? Si ha sigut un desastre, com han gestionat aquesta crisi, o no? I bueno, si voleu, jo podria donar la meva opinió. Al meu parer, ha sigut un desastre completament, com ho han gestionat. O sigui, si jo tingués un pare que hagués estat en una residència d'ancianos, ara no estaria aquí. El que passa que, menys mal que hi havia un mínim de sistema de salut a Espanya que el va poder atendre i perquè es trobava al seu pis i ho vam agafar a temps i hi ha un mínim de sistema de salut a Espanya. No dic que no hi hagi un mínim, però al meu parer, o sigui, ha demostrat els límits d'aquest sistema en el que vivim. O sigui, o es canvia d'una vegada la lògica en la que estem nosaltres ficats com a societat, el sistema econòmic, com està gestionat, o seguirem caient davant situacions que simplement són vitals, no? Com la vida o la mort. I jo crec que ha sigut una mostra que el sistema en el que vivim avui en dia, sistema capitalista, perquè és el sistema capitalista en el que vivim avui en dia, és així, es diu sistema capitalista, no ho dic jo, és la realitat, és un sistema basat en el profit. Pel meu parer individual personal és una demostració de les mancances i de la necessitat urgent de canviar de rumbo, o sigui, de rumbo total, y mirar el beneficio de las personas, del bienestar, de los cuidados, en primer lugar. Porque si seguimos mirando solamente en el beneficio económico, esta sociedad no va a salir para adelante, o sea, porque ha sido un drama. Nuestros abuelos, que son nuestro pasado y nuestro legado, los hemos asesinado. O sea,
no, yo me incluyo yo porque yo no los he asesinado, ¿no? Pero es así, o sea, se les ha, por negligencia, no hay excusa, no hay perdón, y ya está, esa es mi opinión, ¿eh? Pero bueno, lo dejo ahí. Gràcies, Clara. Sí, bueno, ja hem comentat al principi, no?, que ens ha desbordat a tots i que ha estat un desgavell. Clar, és que ens ha superat a tots, jo crec, no? Segueixo, sisplau, tinc un altre escrit al chat de la María, que afegeix: en un principio estábamos todos tan asustados que nos quedamos en casa expectantes y a medida que ha pasado el tsunami hemos podido pensar en todo lo que nos faltaba. En los primeros meses estábamos muy impactados. No se sent, Isabel. Isabel? Vale, torno a repetir, ¿vale? Vale. Sí. Una intervenció de la María a través del chat, ¿vale? Que diu: Vale. en un principio estábamos todos tan asustados que nos quedamos en casa expectantes y a medida que ha pasado el tsunami hemos podido pensar en todo lo que nos faltaba, pero los primeros meses estábamos muy impactados. ¿Ho entès ara? Sí, yo creo que sí. Es más una reflexión, ¿no? Más que una pregunta. Sí. Vale. Sí, en todo caso, decir eso, que cuando nos metimos en casa, todas las personas estábamos tan asustados, tan no saber qué pasaba, con tanto miedo ante las informaciones y las imágenes que veíamos, que no podíamos pensar en nada. Ha sido después cuando hemos podido reflexionar de las faltas de atenciones que hemos recibido durante esos primeros momentos. Pero en el primer momento lo que más movilizaba era la protección de la propia vida. No sé si queréis añadir alguna cosa, Olimpia, Elisenda, a esta reflexión. No, sí. Sí, es que es verdad, claro. Empiezas a abordar el tema cuando eres capaz de reaccionar, ¿no? De reaccionar. Y hasta entonces estábamos todos en shock, ¿no? Los primeros días yo creo que era... Cuando ahora ves en las películas una persona que está en shock, dices, esa era mi vida cuando empezó el coronavirus. Porque no. Y yo me acuerdo viendo noticias diciendo, no me lo puedo creer. Y cambiabas de cadena y seguía, ¿no? O ponías la radio y decías, no, venga, no puede ser, ¿no? Bueno, hasta que reaccionamos. Tenim dues paraules més demanades, el Josep Maria i la Mireia. Vale. Hola, bona tarda. Volia preguntar a l'administració, a Olímpia, a veure quantes persones han detectat durant aquest període amb discapacitat física que han estat afectades i si tenen algun tipus d'estadística. També volia saber quins protocols han previst pel futur, si han pensat en algun tipus de protocol estàndard. I d'una altra banda, també volia preguntar a l'Olímpia fins ara quantes formacions s'han fet pels professionals i per quin tipus de professionals s'ha intervingut, quines professions i quants n'han fet en els darrers 2 anys, si és que es pot saber. Gràcies. Mira, gràcies, Josep Maria. La primera pregunta de l'estadística, ara en aquest període el que s'ha recollit és les persones que estaven diagnosticades de Covid. I que el més segur que més endavant s'anirà aparellant amb la codificació, si s'ha codificat de persona amb discapacitat. O sigui que aquesta resposta ara no te la puc donar. Protocols, sí, s'està treballant o es van fer protocols en el moment que va passar tota la situació i ara s'està treballant protocols, s'han fet protocols de cada fase, com reobrir i com tornar a la normalitat
i ara s'està treballant en protocols de possible, si hi hagués un possible rebrot, com poder donar la cobertura adient. I l'última pregunta que me preguntaves a la formació, que potser no m'he explicat bé, és això, en el Pacte Nacional que s'està desenvolupant, és una de les accions que hem de fer, és la formació de professionals que es faria a tot professional que atén a la persona, és a dir, a tots els hospitals membres del Siscat. Espero haver-te respost. Gràcies. I ara la Mireia havia demanat la paraula també. Sí, hola, bona tarda. Moltes gràcies a les dues per totes les idees i totes les aportacions. Jo volia fer-vos una pregunta una mica a totes dues, perquè estic totalment d'acord també com a professional de tercer sector, que va haver-hi, jo crec que va haver-hi un dia de març que se'ns va quedar gravat a totes en la nostra memòria com esdeveniment vital gairebé, i tots els professionals i totes les professionals creiem que hem donat molt més del que s'esperava de nosaltres totes aquestes setmanes i aquests mesos, perquè al final hem fet la nostra feina molt més enllà del que probablement mai ens haguéssim esperat o previst. En aquest sentit, jo personalment també i amb l'equip amb el que treballo, ens va donar la sensació que faltava molta formació, el que dèiem, que hem hagut de fer una acceleració en tot, en tecnologia, en suport emocional, en gestió de les pròpies emocions, vull dir que ha estat com uns moments molt d'anem a córrer perquè necessitem moltes eines que ara mateix no tenim. Aleshores, volia saber això en el sector sanitari com s'ha gestionat, perquè sincerament, vull dir, els professionals continuen estant aquí, continuem tots sent pacients i depenem d'ells, la nostra salut està a les seves mans. Aleshores, suposo que han viscut uns moments molt complicats, deuen estar molt afectats i afectades, vull dir que amb moltes coses encara per pair, i ostres, que això no deu ser fàcil. Volia saber això com s'està gestionant des de CatSalut, des del Departament de Salut. I per altra banda, quan deies també, Olímpia, el tema de les formacions als professionals, com podem també dins d'aquest marc del Pacte Nacional, com podem després aterrar i quin paper podem tenir les entitats socials per afavorir aquesta formació i acompanyar-vos en aquestes formacions a professionals, sensibilització, etcètera. No sé, i llenço també aquesta pregunta també a l'Elisenda, com veiem que es podria fer aquest tàndem perquè ens acostem els uns als altres. Gràcies. Hola, mira, la part de formació, si ja me vaig a l'últim primer, sí, es fa, vull dir, el Pacte Nacional està a Cocarmi dintre i treballem mà a mà amb la federació i altres associacions que estan dintre de Cocarmi. I s'aterrarà quan ja es comencin a fer els indicadors de poder-ho treballar. De moment ara està en el moment de conciliació de totes les accions per l'atenció a la discapacitat. I després a la primera pregunta que era sobre... Se m'ha anat del cap. La part més de gestió emocional, totes les eines... Això, sí. Sí, això sí que es va fer les eines de gestió emocional per part de la ciutadania. Es va fer l'APP del Covid emocional, es van fer flyers també d'informació. El 061 també tenia una línia oberta per fer aquesta atenció i els professionals, els col·legis i així també van posar psicòlegs a mà per poder ajudar els professionals a poder donar-los recolzament per això, saps? Sí, nosaltres a nivell associatiu el que vam fer de recolzament psicològic va ser a través d'internet i WhatsApp, treballant totes les psicòlogues de la casa, totes les hores que podien donar de voluntariat a la nostra massa social. És el que vam fer. I conforme a tot el que és formació professionals, fins ara, jo quan he anat amb una persona de l'equip de l'Olímpia,
a fer formacions de professionals sobre el tema de pacient expert, que precisament és per empoderar la persona i aprendre en el seu dia a dia a poder conviure amb la seva malaltia i amb tot el que comporta en el seu entorn. I la veritat és que hem anat, no sé com està planificat o com se seguirà fent o si té algú a veure amb el que l'Olímpia ara estava explicant. Isabel, no sé si puc llançar... Pots, perquè ara mateix... Ai, no, perdona. La Clara Aguilar... I perdó, jo aprofito, ja que us tinc a vosaltres aquí, aprofito també perquè, a veure, se m'havia oblidat... Bueno, que el meu pare està viu i crec que està a la sessió d'avui, escoltant també, o sigui que... Vale, algo positivo voy a decir. I després volia preguntar, és que és molt fort, o sigui, jo us plantejo com a professionals a vosaltres de la salut, que esteu en el sector de la salut. Com és que no ens han informat els ciutadans sobre una cosa tan bàsica com és l'utilització de la mascareta? O sigui, el govern ha donat una mascareta gratuïta a les farmàcies que dura només 4 hores de servei, perquè després em va dir la farmacéutica, ya no sirve, la usas 4 horas, y esta solidaridad del gobierno, que me parece que de solidaridad no había nada, tú usas esa mascareta, pero solo te dura 4 horas. Es una hipocresía eso es una hipocresía, porque si te dan una mascareta, al menos que te sirva para algo, no para que te sirva para 4 horas, digo yo. Pero bueno, entonces, ahora mi pregunta es, yo me echo una mascarilla de tela, porque estoy obligada a usar una mascarilla. Ya sé que no me protege ni protejo a los demás. Pero ¿cuántas mascarillas se están vendiendo en el mercadillo y en todos lados que no sirven? Porque no hay mascarillas, porque no hay recursos, porque no hay nada. Entonces mi pregunta es, ¿qué podemos hacer a nivel de ciudadano de pie para saber cómo protejo al de al lado, cómo me protejo a mí? ¿Qué le pongo a la mascarilla? ¿Le pongo un trapo? ¿Le pongo una rejilla? ¿Qué le pongo? Porque es que el gobierno no informa. Es una vergüenza, estoy indignada, perdón, Y nada, y ya perdón, pero es que estic indignada, O sigui, molt indignada, però molt enfadada i molt. En aquest cas, tornem al tema de la informació que dèiem abans, que això potser és un tema que dintre d'aquests protocols que Olímpia deies, potser tot el tema d'informació, com deies, sí que d'alguna forma es té contemplat que potser es pot millorar en molts aspectes. Ara ho dic de memòria perquè després amb tota la informació que reps de WhatsApp, de salut, de tot això, ja no sé, però sí que crec que hi ha una informació de l'ús de la mascareta i el tipus, el que és de roba. O sigui, la mascareta que estem fent servir és la protecció mútua, és a dir, si jo la porto i l'altre no la porta no em serveix de res, però si la portem els dos ens anem protegint. Jo també la porto de tela, vull dir, la porto de tela quan vaig pel carrer i si no, em poso la quirúrgica per la feina. Però sí, crec que sí que hi ha informació. Si no, Clara, després t'ho busco i te la faig arribar. Imma, ara, si vols... Jo volia llançar també una pregunta. Ara tenim la pregunta de Mercè, que us ho comento, però sí que també n'hi ha un tema que va molt relacionat al tema dels protocols. D'alguna forma, hi ha coses que, el que deia també la Maria, d'alguna forma aquesta preocupació, aquest neguit que hem viscut tots. Nosaltres, una de les coses que també vam detectar a les poques setmanes de l'estat d'alarma és que van sortir informacions que deien que hi havia protocols en els que persones o molt grans o persones amb algun tipus de discapacitat eren persones que no tenien, d'alguna forma, no tenien dret o no eren prioritàries per poder obtenir respiradors, per poder estar en serveis d'UCI. Tot això va sortir, realment va ser, evidentment, lògicament, el sector de seguida ens vam moure, vam parlar amb el doctor Santogènia, vull dir,
Tot això, evidentment, vam parlar amb altres sectors, el comitè de bioètica, tot això, lògicament, deia que no es podia fer així i que totes les vides, lògicament, tenien el mateix valor i que la discapacitat en cap cas podia ser una discriminació per no accedir. Després sí que ja d'alguna forma ens han assegurat que això no és així, que els protocols, lògicament, que tenen tots els professionals i tots els hospitals és que tothom, lògicament, té el mateix accés, però això va molt lligat a el que hem comentat, aquesta por que hi ha, el que deia Maria, que ja teníem tots, però a part, doncs, evidentment, si tu tens una discapacitat i el que dèiem abans, una malaltia associada, doncs aquesta por se't desborda moltíssim més. Sí que m'agradaria, Olímpia, saber, lògicament, el teu parer i saber, evidentment, també com a petició que en aquests protocols nous, en nous casos d'emergència, lògicament això és un tema que mai a la vida ha de sortir per, lògicament, la por que genera i evidentment, la discriminació posant en valor vides respecte a altres. Bueno, jo crec que una de les coses que el Covid, això fora de salut ja, va ser la informació d'àudios, de la situació com es vivia des de persones individuals, va causar molta alarma envers això. Es va fer un protocol bioètic de l'atenció i quina era la part de decisió per ficar respirador o no, per qüestions clíniques i qüestions mèdiques, totalment. Jo crec que això també ens ha d'ensenyar a nivell personal, de saber la informació d'on et ve, de com et ve i tot això. O sigui, almenys és el que opino en això. Sí, jo també vaig rebre diverses trucades sobre el tema i també quan vaig començar a moure'm i vaig començar a fer trucades també vaig veure que la informació no era correcta. No correcta, no. Sobretot hem de ser com crítics quan ens arriba la informació de qui, la persona que ens ho envia o a la persona que parla, què vol treure d'aquella informació que et dona. Ajudar-te o posar-te por. Jo, al final, o sigui, jo també com a persona que estava a casa i després estava aquí treballant, era un pensament que sempre em posava aquest missatge que vol infundir-me por o em vol donar informació. I sobretot això també ho hem d'aprendre, saber quina és la font i què és el que pretén. En relació també el que deia abans l'Elisenda, d'estar molt en contacte totalment a nivell de salut, tenir interlocutors molt clars, de poder, evidentment, clarificar tota la informació i la tasca que podem fer les entitats de transmetre aquesta informació verídica, però sempre que els canals siguin accessibles, que tinguem una referència. I que la informació a vegades d'un àudio o un tal fora de context pot donar peu a lo que... I això ja us ho dic com a Olímpia Garcia, de normal, no? O sigui, tota informació que t'arriba i a sobre tallada o d'un àudio fora de context, ojo. Sí. Sí. I us trasllado la pregunta de la Mercè. Deia, és per tu, Olímpia, dins d'aquests nous protocols, com es contemplarà, dins dels nous protocols que comentaves, com es contemplarà la figura de l'assistència personal, sobretot en els ingressos hospitalaris, ja sigui per Covid o per altres patologies, ja sigui urgències com a d'altres visites? I amb això poc que puc ajudar, Mercè. Vull dir, jo la part que porto és més no participo en l'elaboració dels protocols de Covid. Vull dir que som moltíssims a la casa i no puc parlar en nom d'això. Però és que no et puc contestar, perquè no sé si et diria veritat o mentira en aquest sentit, ho sento moltíssim. Sobretot, no sé, Mercè, si vols comentar més que res, també com a, potser sí que ho llancem com a proposta, també a nivell de... Això sí, jo la recollo com a proposta, seguríssim, això sí. Per tant, no sé si... Però és que, enteneu-me, és que tampoc no ho he revisat tot i no vull dir una cosa que després no sigui, saps? Entenem que dintre de la salut n'hi ha molts àmbits, que lògicament hi ha responsabilitats diferents i, per tant, jo realment sé que tota l'educació que avui us traslladarà i, com dèiem abans, la federació i també tota la feina que s'està fent des de les entitats de base, que aquí tenim representades unes quantes, doncs, evidentment, realment de fer arribar aquestes propostes. No sé,
Mercè, vols afegir alguna coseta més? Si no tenim el Juanjo, que ha aixecat. I jo anava a dir, Juanjo, aixeca la mà. Sí, la Mercè parla? Sí? Vale, Mercè? Sí, m'escolteu? Sí. No, potser no he fet la pregunta en el joc adequat, però si més no sí que com a mínim explicar-ho i que es tingui en compte, no? El que ens ha traslladat moltes persones que tenen el servei d'assistència personal, que han hagut d'anar a urgències perquè no es trobaven bé i són persones que tenen el servei d'assistència personal perquè necessiten l'assistència d'una tercera persona per fer qualsevol acció de la seva vida. I se'ls ha deixat sense aquesta assistència per entrar a la visita o per poder estar aquests 2 dies ingressat. Clar, això és una vulneració total dels drets perquè és com si a mi, de cop i volta, per entrar i quedar-me d'urgències em peixin les 2 mans, no? És una vulneració de drets i abans una mica a veure com això amb els nous protocols s'establirà. Ja dic, no sé si és per l'Olímpia o si més no tu, Olímpia, sí, recollir-ho. No, jo ho recullo, Mercè, desplaçar-ho, perquè és una... La gent, el que pot passar, sobretot el que pot passar, a part de la vulneració de drets, el que pot passar és que jo, per por a no poder estar ben atesa, em quedaré a casa. I no... Saps? Vull dir... Sí. Sí que es va fer un cas amb la targeta Cuida'm, que està també publicat, que sí que es donava el permís de poder accedir i a l'altre crec que s'està mirant, però no t'ho puc afirmar, però és veritat que ho recullo i tot això li passaré al doctor Santa Eugènia, que era el que havia de venir avui, però li recolliré i ho faré saber. I moltes gràcies, Mercè, perquè aquestes coses sempre són coses per tenir en compte. Si la targeta Cuida'm sí que especifica que sigui per persones amb discapacitat intel·lectual o amb trastorns cognitius, i jo m'estic referint més a les persones amb discapacitat física, i per tant, primer que no tindria... O sigui, és un altre protocol. Jo no crec que sigui una targeta Cuida'm perquè fins i tot pot vulnerar altres drets, sinó més que contemplar l'assistència personal com que és la pròpia persona. Són les mans i els peus d'aquella persona i la veu d'aquella persona, i per tant no la podem deixar a banda. Ha d'anar tot el paquet conjunt. Sí, en aquell moment es va fer, he fet l'aportació de la targeta Cuida'm, que es va tindre en compte, però que sí que ho anoto perfectament i ho trasllado, Mercè. Però que potser també ja s'està fent, vull dir que això no vol dir que no s'estigui fent ja. Gràcies. Imma, tenim el Juanjo i la Virgínia. Perfecte. La paraula. Juanjo. ¿Se me oye? Sí. Juanjo, se te oye flojito. A ver, estáis hablando de posibles medidas a tomar en caso de que esto vuelva. Yo creo que no volverá, pero como sois profesionales de la salud, os pensáis que esto cae del cielo, es el maná. Yo pregunto, con la falta de productividad que está habiendo en todos estos meses, ¿de dónde sale eso que por desgracia se necesita para llevar a cabo cualquier movimiento que queramos hacer? O sea, el dinero. ¿Cómo se consigue? Daros cuenta también de que a mí el COVID me ha hecho reflexionar sobre muchas cosas, y una de ellas es que daros cuenta de esa angustia, ese pánico, ese temor que tenemos, y los meses van pasando, la gente estamos desasistidas, y yo no he visto ningún grupo político que, sin tener opciones para reunirse, hayan siquiera renunciado a lo que son las dietas de viaje. ¿Qué quiero hablar con eso? ¿Qué quiero decir con eso? Quiero decir que no están entrando fondos destinados a la atención de las personas, y sin embargo yo creo que se está malgastando un dinero que a lo mejor se podría necesitar mucho más en la atención esta que nosotros queremos tener. Yo creo que es una reflexión que deberíamos de tener. Todos queremos tener mucha mejor atención, pero ¿y el dinero? ¿Cómo se va a conseguir?
Ahí lo dejo. Gracias, Juan. Gracias. Yo quería clarificar que yo no soy sanitaria, que ya es la segunda persona que habla, ¿no?, de sanitarios, y yo no soy sanitaria, soy voluntaria de la Lliga, en este caso soy la presidenta, y soy paciente experta y activa, ¿no? Y participo en políticas sanitarias y llevo la voz del paciente allí donde hace falta, pero no soy sanitaria. Sí, y el tema también que comentaba Juanjo sobre a nivel, claro, evidentemente para todo esto que estamos comentando, ¿no?, estos nuevos protocolos, es cierto que pasa por tener un presupuesto, ¿no? Entonces también es verdad que venimos, lo que hemos dicho antes, no podemos hacer los deberes de un día para otro, tenemos que lógicamente invertir en salud, que es algo que se ha vuelto a evidenciar más que nunca durante estos meses. No sé, Olimpia, a nivel, ¿qué tienes a decir de esto? A nivel, aunque sea, a nivel que... Bueno, sí, claro. Contra más recursos, más acciones, claro, sí, sí. Però amb això tampoc no puc dir molt més perquè tampoc no ho porto amb això. Però sí que és veritat, clar, si contra més recursos tinguis, més accions pots fer en aquest sentit. Teníamos a Virginia, ¿verdad? La Virginia, que ha demanat la paraula, sí. Perfecte. Virginia, com vulguis. Dona, acabo d'encendre el micro. Soc Virginia. En primer lloc, estic completament d'acord amb el que ha comentat la Mercè Hernández. Jo volia dir-vos que a mi no m'ha faltat en cap moment absolutament res, gràcies a ECOM, als APs meus, però també volia tirar una llança a favor de totes aquestes persones que han exposat la seva vida per cuidar-nos a nosaltres i sobretot crec que sí que s'hauria de treballar molt la part sanitària, metges, infermeres, personal de neteja, que crec que no han rebut el que realment es mereixen. No vull entrar en política, seria massa llarg, no em correspon, ni menys en aquest mitjà. Si hagués de parlar, parlaria amb els de dalt de tot, cara a cara, però simplement volia donar les gràcies per tot el que jo he tingut. I ojalà tothom pogués estar tan bé com jo hi he estat. O sigui que gràcies, Mercè, i gràcies a tots vosaltres. Gràcies, Virginia. Moltes gràcies. Bé, doncs, Isabel, crec que... No tinc més mans aixecades ni aportacions al xat, no. Perfecte. Bueno, hem sigut... Que jo vegi, que jo... Vale, jo també he rebut alguna també directament, però tampoc tinc cap. O sigui, bueno, ho hem clavat, són i mitja. Jo sí que volia, doncs, com hem fet abans, si voleu dir alguna cosa, Elisenda, Olímpia, una mica tancar, el que vosaltres vulgueu, si us ha quedat alguna cosa, déu-n'hi-do de coses que hem parlat, però si voleu afegir. Bueno, jo l'he passat a la Isabel al CatSalut un vídeo divulgatiu de mascaretes casolanes per si ho necessita la Clara o voleu fer difusió. Seria la Iva perquè li passi a la Clara. A la Clara, eh? Vale. I després també t'he enviat la divulgació de materials en diferents llengües, que és la pàgina web on estan totes les llengües, bueno, hi ha diverses llengües allà posades, que segur que falten moltes, però que hi ha altres. I que moltes gràcies per les vostres aportacions. Realment, ja us ho he dit abans, som d'escolta i de recollir-les i d'intentar-les trametre a les persones que ho puguin dur a terme. Jo donar-vos les gràcies per haver-nos convidat i res, dir-vos que seguim, seguim al col·lectiu, seguim treballant, seguim a la vostra disposició, Olímpia, per seguir treballant junts i ens hem de sortir entre tots, no hi ha un altre. Sí, sí. Moltes gràcies a les dues. Ara deia que n'hi havia una petita aportació. El que farem és que, com tenim els vostres mails, el que farem és que quan tinguem el vídeo editat us ho farem arribar perquè ja tingueu l'enllaç al canal YouTube per si voleu tornar
a mirar-lo i el que farem, si us sembla, és que quan us avisem també us passem el material que l'Olímpia ens ha fet arribar, d'acord? Així tindreu... Sí? Perfecte. I perdoneu, perquè ara sí crec que hi havia dos... Vale, perfecte, farem això, us passarem el material a tothom que heu assistit. Jo, res, serà ja tancar, agrair-vos perquè hem sigut super, bueno, ho hem clavat amb el tema de l'hora, agrair-vos moltíssim, Olímpia i Hisenda, que de seguida ens vau dir que sí, que vindríeu al debat i a les aportacions que ens heu fet. Moltes gràcies a la gent que heu vingut, que heu assistit, que ens heu aportat també i que heu participat. Realment avui és una acció més dintre de totes les accions, lògicament, que fem totes les entitats a nivell de reclamar, de fer propostes. Nosaltres sempre diem que realment hem de ser proactius, precisament, no? O sigui, no és només demanar, sinó també proposar, no? Fer propostes, treballar el que hem dit. O sigui, realment venim d'una situació excepcional, molt complicada, que hem après del dia a dia, però que sí que ha sigut important precisament això, aprendre d'aquests mesos, perquè lògicament no es torni a repetir. Les entitats estarem allà, lògicament, també atenem en primera línia, però també dient a les administracions les coses que es poden millorar i propostes que podem fer, perquè realment, com dèiem, l'altre dia amb la Vicent ho dèiem, la salut ens toca a tots, absolutament a tots. Tots som usuaris en un moment determinat del sistema salut i, lògicament, treballem perquè sigui accessible, assequible i universal. Per tant, agrair-vos moltíssim. I jo ara únicament us passo, de tot això ho fem pel tema, ja sabeu, dels indicadors i de més, de totes les subvencions, una petita votació. Res, heu de posar de l'1 al 5, què us ha semblat, 5 el que més, què us ha semblat, perquè tot això ens serveix també per tenir, per millorar, d'acord? Us ho passo de seguida i agrair-vos moltíssim la vostra assistència. I recordar-vos que la setmana que ve, el dijous, també us enviarem informació, fem un debat sobre el dret a l'habitatge, d'acord? Moltes gràcies. Gràcies a totes. A vosaltres, a veritat.